Doncs bé, soc Lola, regidora del Partit Popular, i venia a recomanar aquest llibre més que res perquè el mirem molt enfocat al tema de la dona, que és un tema que a mi sempre ha tingut inquietuds molt en aquest tema. Més que res, l'escriptora, que és Rosetta Forner, aquest llibre el recomana perquè la tentació d'Eva ha sigut sempre una cosa que ha estat molt establida en la nostra societat com a dones, o sigui, simplement per ser dones se mos ha discriminat un poc. Entonces, així, d'una manera molt divertida i molt amena, conta com tenim que dependre a ser reines i no a ser damisel·les de la diadema floja. Tenim que ser reines i la corona la tenim que portar sempre molt ben posada. Entonces, este llibre, en l'època que jo el vaig llegir, a mi em va servir per a molt. Va ser en el 2009, però que és una lectura que la recomano com a molt entretinguda i molt divertida.